penso per Catalunya és un any molt important. I jo vull, des d'aquest punt de vista, exigir al govern de l'Estat que ajudi, no només que permeti, que ajudi a que Catalunya pugui celebrar la seva consulta el dia 9 de novembre. Crec que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya tenim dret a decidir el nostre futur. No sé si és la data adequada o no, és la que tenim. I em sembla, per tant, doncs, que és un pas molt important. I alhora també crec que el govern de l'Estat hauria de tenir, i quan dic el govern de l'Estat, si em permeten, d'una manera més ampla, el conjunt de l'Estat espanyol hauria de tenir interès en conèixer quina és l'opinió que tenim els catalans i les catalanes en relació a la relació que tenim amb Espanya. Perquè jo sempre he volgut convivre amb el meu entorn amb gent amb la que volgués compartir coses amb mi. No que les tingués de compartir per obligació, sinó que les compartís perquè les vol compartir. I la millor manera de poder conèixer, doncs, si això és així o no, és per la via de la consulta. Crec que és l'hora del debat. És l'hora del debat en relació als models de societat, doncs, que ens ofereixen. Aquest és un govern que ha dedicat els dos primers anys de la seva legislatura, per el que hem vist fins ara, a retallar drets, salut, educació, prestacions de pensions, prestacions per a les persones que necessiten dependència. I sembla que ara, doncs, aquest any 2014, serà l'any de la retallada de drets i llibertats. Crec que el govern ha arribat a la conclusió que necessita retallar drets i llibertats perquè el nivell d'indignació, de ràbia que hi ha a la societat, doncs, amb les actuals lleis, o sigui, amb les lleis d'un país democràtic, amb les lleis d'un país homologat amb la Unió Europea, doncs, té dificultats per poder pensar ells fer front a la situació en la que estem. Els voceros del govern, en aquest cas representats pels seus màxims representants, és a dir, per la pròpia ministra, filtrant les dades el dia abans, o pel conseller del RAM, en el cas de Catalunya, doncs sortia a donar la bona nova. Però jo també he de dir que pel sindicalisme, per la UGT, el treball ha de ser una font per poder, doncs, viure amb dignitat. Nosaltres no volem treballar per ser pobres. I la realitat és que avui, per avui, amb les reformes laborals que s'han fet, el govern el que està aconseguint és justament que la gent, sobretot la gent més jove, tingui que treballar no per viure amb dignitat, sinó per ser i continuar sent pobre. Jo he de dir també de manera clara que depèn com vagi tot aquest procés, tant des del punt de vista de les polítiques de drets, vull dir, de drets de l'estat del benestar, com des del punt de vista laboral, com des del punt de vista de llibertats, jo crec que avui no podem descartar, sinó al contrari, hem de treballar la hipòtesi de que haurem de fer una gran mobilització que pot ser incloure una aturada general del país com a resposta a aquestes polítiques dels governs. Quan estic dient una aturada general del país, estic parlant, òbviament, d'una vaga general, però que, en tot cas, jo crec que s'ha de treballar amb molta més gent, amb molts més col·lectius, per tal de que, a part d'aturada laboral, sigui una aturada cívica i ciutadana, per tal d'exigir un canvi a les polítiques del govern o posar les bases per canviar el govern. Acabo dient-los que per la UGT de Catalunya, l'any 2014 ha de ser un any també amb el que superem
un 2013 que pel que fa referència a les pròpies organitzacions sindicals ha estat un any dur, difícil, complexa. Ha estat un any una barreja de desqualificacions i de campanya brutal contra les organitzacions sindicals, especialment contra la UGT. Jo espero que puguem entrar al 2014 doncs, amb dues qüestions. D'una banda, que nosaltres siguem capaços doncs, de fer una organització més transparent i crec que no es pot aprofitar en un moment en el que els treballadors necessiten organitzacions sindicals fortes, organitzacions sindicals amb les que tinguin plena confiança per tal de poder doncs, fer front a tota aquesta ofensiva, no es pot desqualificar de manera global i tal com s'ha fet per part de determinats mitjans de comunicació al nostre país a les organitzacions sindicals.